Em dic Lluïsa Font, porto 42 anys a l'empresa i actualment sóc la supervisora de recursos materials de la Direcció d'Infermeria. Vaig començar treballant a l'any 71 com a infermera d'urgències. Posteriorment vaig estar 15 anys al bloc quirúrgic, concretament a l'especialitat de neurocirurgia, i després 15 anys més com a supervisora d'hospitalització de neurocirurgia, i actualment sóc la responsable, com ja he dit, de recursos materials. Vaig començar a treballar l'any 71. Era un moment que aquí faltaven infermeres, per tant vaig poder escollir el servei on volia anar a treballar i el torn. Vaig començar a urgències, i que ho vaig escollir perquè tenia ganes de viure situacions difícils que em fessin créixer com a professional. Va haver un moment aquí a l'hospital que és difícil d'oblidar per totes les persones que estàvem, que va ser quan va haver l'accident dels alfaques. Tot el personal de la casa es va volcar, tothom va venir des de casa seva i venien aquí per veure amb què es podia ajudar, tot de forma desinteressada. Va ser un moment difícil per l'hospital i que tots els professionals es van volcar amb el que fes falta. Pues pràcticament tot. Aquí he crescut com a professional. Paral·lelament he anat creixent com a persona. Vaig entrar aquí que pràcticament era una nena, que tenia 19 anys, i avui en dia sóc àvia de dos nens. Pràcticament tota la meva vida ha estat girant al voltant d'aquest hospital. Mai m'he plantejat deixar-lo, perquè aquest hospital té alguna cosa que enganxa. Doncs en uns moments en què la societat sembla que està falta de valors, el que m'enduré de tots aquests anys és l'orgull d'haver-los compartit amb professionals que han anteposat moltíssimes vegades l'interès del pacient per davant del seu propi interès. I amb professionals que han treballat i que han cregut en la medicina pública.